enamorar d'un comissari polític i el va seguir. La maternitat d'Elna i Assumpta Montellà van de la mà. La historiadora va tornar a explicar dijous passat la història de l'exili, de la Guerra Civil Espanyola, de la memòria històrica, però sobretot la història de l'Elisabeth Eidenbenz. I amb aquest no fer res vaig quedar atrapada amb una cosa que de seguida vaig veure que m'encantava fer, que era escoltar. Assumpta Montellà fa molt de temps que difon el que va passar a la maternitat d'Elna i dijous passat va ser el moment de tornar a recordar Elisabeth Eidenbenz, una dona que va salvar les vides de 597 nens, fills de refugiats republicans reclosos al camp d'Argelers després de la Guerra Civil Espanyola. Una dona que, segons Montellà, és un exemple de que encara podem creure en el gènere humà. La historiadora va assegurar que sorprèn que encara ara es trobi dones que li confessin que gràcies al llibre han descobert el seu passat i s'han identificat com a una de les refugiades de la maternitat. Però sí que vaig descobrir que era una història realment important, tot i que des de la universitat, allò que dèiem al principi, sempre em recomanaven que no perdés tant el temps amb aquesta història. Em deien que era una història menor, d'una dona que ajudava altres dones i poca cosa més. I a mi això em feia... Sí, de fet, era poc acadèmica, és poc acadèmica. Assumpta Montellà va explicar que segueix trobant amb dones que amaguen noves històries relacionades amb la seva arribada a la maternitat i és per això que ha ampliat la maternitat d'Elna amb una edició especial amb nou pròleg i testimonis inèdits. Gràcies a aquest llibre, a Contrabandistes de la Llibertat i al Setè Camió, la historiadora segueix estirant el fil de la història. I li van dir, mira, allà a Elna hi ha una maternitat que no demanen papers, tu mateixa, vés-hi. Pensant que anava amb una maternitat de tipus sanitari. I quan va entrar allà l'Elisabeth